Sarabia, para dos Ter Stegen, para dos Ter Stegen. Definitivamente el hombre del partido. Para dos Ter Stegen. Luisco. Luisco tries his shot. What a save from Ter Stegen. That was coming. Gerard Пике пасы. Дальше Супряга будет бить и снова Ter Stegen. Как он это делает? Как? Pereiro. Lelijke broek of niet? Hola Jinka al interior del área. Ter Stegen a corna. Finish, it comes for Lewandowski. Oh, was it beyond the line? Well, Bayern so close to scoring there. Stegen pica el primer corna del partit al Betis. Ho fa Canales, compta el cop de cap. Ter Stegen salva novament amb una estirada, allargant la mà i enviant la pilota a corna. La línia de Sosayeta. Удары! Ter Stegen! Какое спасение дали Сусаити! На линии должна касаться. И Ter Stegen! Какой же классный вратарь! Бельдедер, бухкато Сильва! Парадон де Ter Stegen! Maravilloso. Y qué respuesta, y lo ven manteniéndose en el aire de Ter Stegen. Y luego el mudo, yo creo que lo ven tan claro que... Saúl, prueba la centrada, antes de Joao, Félix, la rematada, boca de gol, la salva Ter Stegen. Ha salvat Ter Stegen, una rematada a boca. De cap a Milik, Milik a l'interior de l'àrea de Callejón, salva Ter Stegen. La rematada del Barça i l'àngel de la guarda Ter Stegen, eh? Em sembla que la perd Busquets, oi? Partit amb el xut de Borja Mayoral, posa la mà Ter Stegen i atenció, no us ho creureu, pilota corna. El 12è, recur. Хороший момент, и Супряга выходит, и снова Ter Stegen, и снова Ter Stegen. Torna a passar, oh, se li ha quedat a Rakitic el xut de Ter Stegen. Uf. El xut de gom. Lo prova, i esta menja ocasia de dobitki, Kucho, intervenció Ter Stegena. Специфична интервенция. Там лакама дрета шута Ройс, оттуда Ter Stegen. Сейчас, прервав этот пас, и удар Казимиру. Ну а вот сейчас уже можно говорить о том, что Реал. И есть мест примета. Да пикара Коте, как эскерра. Атенció la falta. Коте amb l'esquerra, Orellana també. Però amb Txell, el xut, que refusa amb les dues mans Ter Stegen. Torn. Contra el Getafe i el mític 2-6 contra el Madrid. Una gran estirada ara de Ter Stegen. Que... Atlético Bilbao atacure, Iñaki Williams, какое спасение Ter Stegen! Фантастический! Мяч Далот закручивает и... Какое спасение Ter Stegen, Алексис! Centrada al carriler dret, atenció al cop de cap, ha salvat Ter Stegen! Quina aturada de Ter Stegen al cop de cap! Picarà el corna, Trippier, pica el corna cap al punt de banal, rematada al braç de Ter Stegen, ha salvat! El braç de Ter Stegen! Lele, xuta, xupuelve, pilota al travesser, serà corna perquè l'ha tocat Ter Stegen. El que ha salvat Ter Stegen perquè el xuta, xupuelve, s'enverina perquè toquen un defensa i aguanta amb la mà. I després de l'afrontar el xuta des de casa seva, posa la mà Ter Stegen, corna! Mare meva, quin xut s'ha tret de la mà. I el Dugroso, Pardo, Biotri, Caché, i Ter Stegen es passa el seu comando. De Patori, Pierre, Jordi, Alba. Bambilem, Bambilem. Bambilem. Cuidado, Maxi Gómez, el tiro. Paradón de Ter Stegen, Paloma, corne. Paradón del portero alemán. Baix mete. I a Tamaraz Coalle. A vos moment, Mayoral. I Ter Stegen, Morochet. La pilota del llevant, Ter Stegen aixeca el braç. Pica la falta el que està fent en Barri, pilota a l'interior de l'àrea, petita la salva Ter Stegen. Ter Stegen ha salvat amb una pilota que gairebé anava a càmera lenta després d'impactar la seva mà. Està tot Noruega, Odegaard, Odegaard, Dosirot, Kovane. Buena pilota, està aquí que Barja en l'àrea, sigue Barja.
got the goal, but tough angle. Terrific try there. Flying save there by Ter Stegen. Well, that's certainly getting the home support in. La mà Ter Stegen i finalment l'àrbitre diu que... Vanega, la toca per Reguilón, túnel de Reguilón. Compte, Williams a l'interior de l'àrea, amb la pilota controlada, respon Ter Stegen. Però l'Atlètic des de la sortida Munai ja... No, encara el jugador gallec l'envia per Boateng, Boateng a l'interior de l'àrea, xuta, Ter Stegen en dos temps. Primer amb el peu, després amb les mans, atrapa la pilota, primera acció d'atac en perill, l'ha protagonitzat Emmanuel Boateng, el jugador al llevant. No està fora de juego, yo no sé si es penalti, ahí deja seguir la jugada del colegiado, Estuani, golazo de Estuani, que no falla, pilotazo tremendo de Estuani, engancho la... De juego. Sí, corda l'àrea, petita, talla la pilota, l'endava.